Diumenge, contra el Nàstic i en directe per IB3, l'Eivissa pot certificar matemàticament la seva presència al play-off per l'ascens a segona. Ho hem vist abans, a l'inici d'aquest bloc d'esports. Bones notícies per al més menuts de la casa. Tornen les competicions d'esports d'equip i de contacte en totes les categories, incloses les de menors de 12 anys i a totes les Illes Balears. Així ho ha comunicat avui la consellera d'Afers Socials i Esports, Fina Santiago, i el director general d'Esports, Carles Gonyalons, a les federacions. Les lligues i competicions es reprendran a partir del dissabte 24 d'abril. Es permet jugar un partit per setmana i es recomana que la competició acabi a finals del mes de juny. Quant als espectadors, podran assistir als partits dels menuts dos adults per menor. Una bona notícia per als més petits de la casa, que feia més d'un any que no competien. Això és degut a que tenim el sistema hospitalari, que no està tan tensionat els ingressos a UCI baixi, els ingressos d'hospital, de llits hospitalaris també baixa, i això no es permet pues, fer una desescalada que determinats sectors han protegit, i ja pensaven que se mereixia aquests al·lots, i aquestes al·lotes se mereixien tenir aquesta experiència esportiva de la competició, no? Que és una part important de la pràctica esportiva, no? L'entrenament, la competició i el descans. No és per recuperar els partits no jugats, és perquè tinguin aquesta experiència de competició aquests al·lots, aquests infants, i per tant allò sortirà que només poden jugar un